Bé, doncs ahir vam presentar una moció en el ple extraordinari per tal de dur a terme una consulta ciutadana per definir la prioritat d'inversions a la nostra vila. Ho vam fer perquè des de l'equip de govern s'impulsa una inversió per remodelar Via Augusta que creiem que no té el consens suficient en la població i una prova n'és les mobilitzacions veïnals que s'han fet aquests darrers dies en diferents actes del municipi. Per tant, proposem aquesta consulta per tal que els veïns puguin decidir quines han de ser les prioritats d'inversió a la nostra vila. Malauradament, la moció ha estat rebutjada, ja que l'equip de govern en ple s'hi ha mostrat en contra, dient que ho portaven al seu programa, que ara ja tenim una majoria de govern que hi està a favor i que aquest projecte s'ha de fer sí o sí.